El 13 de maig de 2026, durant la missa de la Mare de Déu de Fàtima a la residència a l'Hospital de Moià, una resident gran va emocionar tothom cantant de memòria tot l'himne dedicat a la Verge, amb una veu clara i ferma. Espontàniament, la resta de participants es van unir responent al refrany, convertint el moment en un cant compartit ple de fe, tendresa i emoció. L'escena va mostrar com les pregàries i els cants apresos al llarg de la vida poden quedar profundament gravats al cor, fins i tot quan altres records s'afableixen. El text relaciona aquest moment amb el missatge de Fàtima, pregària, conversió i confiança en Déu, i destaca que la gent gran conserva no només records, sinó també tresors espirituals i una fe viscuda durant tota la vida. En Fátima apareciste, oh Virgen Madre de Dios, a tres humildes pastores llamando a la conversión. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Rezad el Santo Rosario, rezadlo a diario, rezad, así vendrá paz al mundo y de la guerra el final. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvar